Aquí preparant la maleta. Bueno, intentando. Fa molt fred, estem a punt de sortir. Hem de carregar tot això i encara ens falta la tenda. Estem jugant al Tetris aquí avui. Aquí a celebrar el cap d'any, al mig de la muntanya, una cabanya, a veure si ens trobem a ningú. Vinga, fins ara! Ara us expliquem a veure com va. Sí, hem acabat. Una mitja hora, sortim. Pesa muerto. És més gran que nosaltres. Yo he dicho que creo que pesa entre 7 y 10 kilos, pero creo que pesa más. Pesa uns 20. 20 kilos. Pesa moltíssim. Quan vaig enrere. És allà. Encara queda agafar llenya. Sí, perquè és un fred. Però on la fiquem? No hi cap. Al teu puesto. No hi cap. Bueno, estem aquí a l'entrada del camí. Mitja posa. Sortim. Hòstia, no puja això. Hem trobat un munt de llenya. Podem fer foc. I estem arribant a la cabanya. És negra, negra, negra. No rellisquem-me. Caseta. Wow, hem arribat. Hem arribat! Oh, hòstia, no puc. Que guai! Ay, mira, presentarse. Mira, está aquí como nosotros. Mira. Estem... Aquí. Xula. Marreta. Au. So good. So good. I got it here. Estem aquí a la cabanya, que anem a fer el raïm. Són exactament i 58. Va. Hola. 58. Sí. Tenim aquí posat que es queden. Ai, acaba! Corre, prepáralo. ¡Ay, los cuartos! ¡Que comença! 2, Ojo que ya sí, 3. ¿ya? No acuerda. ¡Mira! ¡Ahora el río! Va. que va.
Estamos a 5 campanadas. A 4 campanadas. Espera. Ahí no. ¿Te imaginas? Bon dia, acabem de sortir de la cabanya per anar a fer el perdiguero. És super tard. Però bueno, la nit de cap d'any s'ha quedat a l'hora. Vinga, fins ara. Preciós tot. I el perdiguero que ha de ser aquell del final. Vinga, seguim. Un petit descans, mirant per on va el camí, perquè hem de creuar aquesta pala de neu. No sé si es veu. Per aquí dalt, que no fita, després allà n'hi ha més. Allà n'hi ha una altra. I volíem d'anar allà. Aquí parats. A veure si arribem perquè és super tard, molt tard. Fa una calor per morir-se. Mira com anem, sense res més. Mira, ja has vist. No sé si es veu aquí contra llum. Fem en blanc, no? Ai, no sé si arribarem perquè és super tard i encara falta bastant. Està aquí. A veure, us anirem informant. Estem sobre els 3.060. Hem passat tot un tros escarós de pedres aquí baix. Aquí. Aquí no està quiet, aquí.
que t'enfonsaves fins al genoll. I era una merda. Estem ja... Falta aquest trosset. No arriba a 200 metres, poquet. Està aquí. Estem patadíssims. Tinc els peus congelats. Buah. Mira. És impressionant. Vinga, ja està això. 3.150 metres. És un agobio sobreincreïble. Era el 5 i pico. Més veia. Continua per aquí baix. Ja està això. Està aquí dalt. El sol. I encara ens queda aquest trosset. Jo pensava que estava aquí. Quin agòbio. Va, ja està. Últim estirón. Ai, m'enfonso. Està fent etern, això. Cap a baix. I venim d'allà baix, ja està. Cap a baix, però fot molt fred. Per fi hem arribat al refu. Són les 11 de la nit. Hem sortit a les 12. Ens hem perdut com 3 vegades. Perquè hi havia una ruta de merda que no sabia per cap lloc, hi havia unes pendents enormes, gelades, no es veia res de nit. I al final hem tornat enrere, hem agafat una altra i hem hagut de tornar enrere. I hem tornat a baixar per on havíem pujat. I estem petadíssims. Molt petats. Ara piquem alguna cosa i ens queda una horeta i ja estem al cotxe. Bueno. Adeu!